Imagineu-vos que ja he fet un projecte i he editat una imatge com aquesta. Fixeu-vos que l'arxiu original era aquest i jo l'he transformat en això. Com el guardo? Apreto aquest botó que diu Save. D'aquí, sobretot, poso el nom. Evidentment, jo ja l'he canviat abans, per tant, ara ja no el toco. I apreto un altre cop Save. I ara aquí em demana un altre cop el mateix, que torni a posar el nom, però com que ja l'hem posat, no cal canviar-lo, d'acord? Ubicació, jo el guardo a l'escriptori i d'allí ja l'arrossegaré al meu Drive. Desar. I quan surt aquest missatge que ha anat molt ràpid, comprovo que està aquí a l'escriptori i amb la tecla espai faig una previsualització i efectivament veig aquí les dues imatges. Si poso les dues juntes i faig espai i ara faig dreta o esquerra, puc veure com ha canviat l'efecte de la imatge original a la imatge editada. Ara apreto espai i s'acaba la previsualització. Ja puc desar aquesta imatge i aquesta, si convé, al meu Google Drive.